Cuina, teatre i modernitat. Barcelona, 1888-1919. L'exposició universal convertí la ciutat en capital de referència pels seus hotels i per la seva cuina. Poulet, homar, llumillo amb mongetes i ostres. Moltes ostres. També paper. I receptaris. I xefs de renom. Cuina i teatre. Molt de teatre. Pitarra i la influència francesa. Emili Vilanova i les baladreres. Qui compra maduixes? Juli Vallmitjana i la gitanalla barcelonina. I Rossinyol. Santiago Rossinyol, pintor de la cuina i príncep dels catalans. L'escudellòmetre i la misèria. Política i banquets i llonguets per les meriendes fraternales del Nerú i bledes, l'ordre de la verdura i la lliga vegetariana. L'esclat de la Gran Guerra, els còctels, els cafès, concert i els artífexs de la pau. Aquests ingredients ben barrejats i ben lligats podeu trobar-los en el llibre. Llegiu-los per ordre o piqueu el capítol que més us plagui.